Bona nit a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Els que no em coneixeu, permeteu-me que em presenti. Soc la Mònica Olivares Graupera i soc aquí acompanyada de la meva junta directiva i de la comissió del centenari i de tota aquesta canalla que veieu aquí dalt, participant d'aquest pregó de festa major. Aquest any el club estem d'aniversari i no és un aniversari qualsevol, ja que celebrem 100 anys d'història. Permeteu-me que us faci 5 cèntims. En el 1922 només feia 33 anys que el futbol havia arribat a l'estat espanyol i aquí a Arenys de Munt un grup d'enamorats de l'esport va unir esforços i passió per crear un club esportiu on es pogués practicar el tenis, el bàsquet, però sobretot el futbol. Això no només passava a Arenys de Munt. A pobles del voltant nostre com Argentona o Vilassar de Dalt també passava el mateix. I una mica més enllà, a la ciutat de Barcelona, apareixien clubs com l'Horta i els Sants, fundats el mateix any que nosaltres. També us puc anomenar el Lech Poznan, que segur que els culers, amb una mica de memòria, recordaran com ens van fer patir en el Barça en una eliminatòria de la Recopa d'Europa. I ara fa pocs dies va golejar el Villarreal. Us haig de confessar que tot això ho hem tret de la Viquipèdia, perquè vam pensar que potser l'Arsenal o la Juve o algun club d'aquests podria haver fundat l'any, el mateix any que nosaltres, i demanar-nos un amistós. Però vam trobar el Lech Poznan. Però tornem a Arenys de Munt, i a quan es va fundar el club, i els que ho van fer. I vull recordar els noms d'aquests, perquè em sembla que es mereixen aquest petit reconeixement. Segur que hi havia més persones, però els noms que han quedat registrats en els papers, com podria ser l'anomenada la primera junta d'aquest club, van ser els senyors Josep Riera, Ramon Cusacs, Claudi Sayers i en Lluís Torrent. I m'agradaria que féssim un aplaudiment en recordar la memòria d'aquestes persones. Els primers anys no van ser fàcils. Del 1924 al 1929 el club va haver de parar la seva activitat, bàsicament per problemes econòmics, que sembla que això no passa de mai de moda. I després va arribar la trista Guerra Civil, que va aturar tantes i tantes coses i evidentment també l'esport. Finalitzada la guerra, el club va tornar a aparèixer, segurament amb més ganes que mai, perquè sabem que en aquella època el camp de futbol s'obria d'espectadors. Suposo que molts sabreu, i si no aprofito per explicar-vos, que en aquells dies el camp de futbol estava situat a l'inici de la Riera dels Sobirans, el que es coneix com el Camp Cosme, i que quan es va construir el camp, que avui utilitzem, en el dia l'antic es va anomenar el Camp de Futbol Vell, un nom que segur que per a molts arenyencs i arenenques us porta molts records. Doncs es va convertir en un espai habitual per la mainada del poble i, per què no dir-ho també, lloc habitual per a altres jocs en el que jugaven a fer mainada les parelles. Allà al camp de futbol vell i en els anys després de la guerra, fins als inicis dels anys 60 va ser molta l'activitat. I tot i algunes èpoques, si volies formar part d'un equip, havies també de formar part del Movimiento. I per si algú no sap què era el Movimiento, només us diré que no tenia res, però res a veure amb l'esport. Com us estava dient, el club gaudia d'uns anys de molt seguiment i participació per part de la gent d'Arenys de Munt, fins que al punt els vols de l'any 1964 va arribar a venir a jugar un partit amistós al Barça. Sí, el Barça. No era un Barça qualsevol, era el Barça de Kubala. Us imagineu el Messi córrer pel camp de l'Arenys de Munt? Costa creure, oi? La veritat, i posant-nos a lo pitjor, us imagineu a Dembélé córrer pel camp de l'Arenys de Munt? O us imagineu lo pitjor, que el Dembélé algun dia jugui bé, però bueno, això ja ho deixem. Doncs aquells dies això va passar. El que avui no sabem del cert és qui i el com es va aconseguir aquesta fita. Però si algú sap, doncs que tindria bé compartir-ho amb nosaltres. A tall d'anècdota, només recordar que l'actual camp de futbol es va inaugurar l'any 1972, en el seu 50è aniversari, però sense cap jugador d'aquells, en aquells moments volia ser part d'un equip de futbol del poble. La qüestió que els intents per tenir equip anaven i tornaven, fins que l'any 1974 s'inicia l'etapa que ens porta fins avui. Un grup de mans de futbol i al mateix temps molts de pares de nens es delien per poder jugar al futbol en un equip federat, i això fa possible aquesta arrencada. Aconseguim arribar aproximadament als 240 socis, amb les seves quotes i algun donatiu extraordinari que sostenen l'economia en aquell moment del club. Des de llavors hem anat avançant, i a vegades fent 2 passes endavant i 3 enrere, però avançant, sempre avançant. Com per exemple, per inaugurar l'enlluernat que hi ha en el camp de futbol, es va jugar un partit contra el juvenil del Barça, on hi havia jugadors com Paco Clos o partits amb els veterans de l'Espanyol amb en Dani Solsona a les seves files.
També va arribar el dia en què els xeragais del camp de sorra van deixar pas a la gespa artificial. Però no ens volem aturar aquí. Volem continuar creixent i volem que ens vingui més gent a veure. Volem una coberta per les graderies per protegir-nos del sol, ja que, per exemple, la darrera vegada que ens va venir a veure l'alcalde i el senyor regidor, ens van cremar la calva. El senyor alcalde i senyor regidor. Amb una coberta les graderies no els hi tornarà a passar i així podran tornar a venir, que ja fa massa temps des de l'última vegada. I per anar acabant us vull posar al dia. Actualment el club viu un moment molt dolç. Són més de 170 socis, el més antics dels quals és en Josep Campàs i Figueres, de 86 anys, i el més jove és en Biel Sobirana Rosquelles, que d'aquí 3 dies farà 5 mesos. Tenim 13 equips federats en diferents categories i també tenim, i això em fa especial il·lusió, un infantil femení per primera vegada. Si això sumem que soc la primera presidenta en la història d'aquest club i que formo part de la comarca que té més dones directives a Catalunya, fa que el paper de la dona deixi de ser secundari en aquest esport. Per cert, us imagineu un dia l'Alexia Portelles al camp de l'Arenys de Munt? Perquè jo sí que me l'imagino. Des del Club Esportiu Arenys de Munt creiem que l'esport és molt més que córrer darrere una pilota, fins ficar-la dins de la porteria. L'esport en el nostre cas és futbol, és una eina de cohesió, aprenentatge, un espai on fer amics, on créixer com a persones i com a comunitat. Des de petit hem sentit a dir que és necessari l'esport per la salut, però un cop us heu preguntat per què és saludable? L'esport és una part essencial, com per mantenir una bona salut, tant física com mental, també per prevenir múltiples problemes que poden afectar el benestar. Això us ho podria dir qualsevol metge, però avui tenim la sort que ens acompanyi un metge que no és qualsevol. Segur que el seu avi havia cosit més d'un jugador del club i potser fins i tot algun del contrari. Nosaltres ja hem acabat i us agraïm l'atenció que ens heu dedicat i us convidem molt efusivament a pujar al camp de futbol. Sabeu on és, no? Veureu com els nens i les nenes, els joves i les joves i els que no ho sou tant, practiquem l'esport més practicat del món, el futbol, amb el nom de l'Arenys de Munt a la samarreta i amb el lema de Tots som un a l'esquena. Visca l'Arenys de Munt i visca la festa major! Bona nit a tothom, em dic Oriol Mitjà i us explico un secret, i és que si un dia com avui mireu a l'horitzó, hi ha una línia recta que baixa des del cel fins al centre de la Terra i indica el lloc on es troba Arenys de Munt. Des de fa uns anys que visc a cavall entre Papua Nova Guinea i Badalona, però en realitat casa meu és aquí, és el poble, i és que casa és on hi tens el cor, oi? El meu avi, el doctor Jordi Mitjà Seguer, va arribar-hi fa molts anys i es va instal·lar amb la seva dona, la Fernanda, i va construir la seva vida. Va ser feliç sent metge del poble. El meu pare, el Jordi, va créixer a Arenys i aquí va conèixer a la meva mare, la Tere. I aquí a Arenys he passat les millors hores de la meva vida. Amb el meu germà, en Jordi, i amb els meus nebots, pares i les nostres parelles. Bé, per mi, quan vinc aquí, el poble és aquell lloc on la vida transcorre a un ritme que ens permet respirar, ens permet descansar, que són aquelles coses que trobes a faltar quan ets fora, quan estàs treballant. I també és el lloc on no necessito preguntar on és el meu pare, perquè sempre és al bar fent un vermut. On és la meva mare, que li agrada anar a les classes de català i llegir la llar de foc. I aleshores, mentrestant, jo volto amb la bici, pels corriols, pel corredor, i aleshores el meu pare em diu que sóc un esquerp perquè no m'agrada passejar per la riera i jo li dic que em trobo més bé allà dalt a la muntanya, amb els cabirols i els senglars, però que no per això us estimo menys. Aquest poble, Arenys de Munt, és un lloc petit però valent. I a més es proclama radicalment i amb un rètol de color violeta que hi diu que és lliure, inclusiu i de pau. I ho és. I jo per aquí puc passejar-hi amb tranquil·litat i amb normalitat amb la meva parella, que és en Sergi, amb la qual porto 20 anys casat. Quan em veieu per aquí, per la riera, passejant amb en Sergi o amb
amb el meu gos, el Drac. Alguns em pregunteu, m'atureu i em dieu, és que et vas ficar massa en política amb la Covid. I després hi ha un altre que em diu, no, és que tu t'hi vas ficar massa poc, n'hi hauries d'haver entrat encara més. I aleshores m'ho dieu amb aquesta confiança que us genera apropar-vos a mi sabent que jo sóc un dels vostres, veritat? I aleshores amb la mateixa confiança que m'ho dieu a mi, jo us responc que mai no he entrat en política. Jo he estat sempre un metge. El meu germà Jordi va heretar el nom del meu pare i del meu avi. I jo hi vaig heretar la vocació de fer de metge. I això he dedicat la meva vida, a ser un treballador, un apassionat, un compromès en ajudar els altres a través de la ciència. I sí, he estat transgressor en el sentit que no em conformo amb el que tenim. Penso que podem aconseguir alguna cosa millor i no em fan por les noves idees, oi? També a Arenys m'heu ensenyat que som un poble solidari i aleshores molts també em feliciteu i esteu orgullosos que treballi a Papua Nova Guinea ajudant la gent més pobra, més vulnerable, que no tenen gaire res. I us agraeixo aquestes paraules d'admiració, d'estima. I és que comparteixo amb vosaltres que penso que el nostre futur ha de passar per aquí, per la compassió. La compassió. Entesa com aquesta fiblada a l'estómac, aquest sentiment de neguit que és irrefrenable i que sents quan veus una persona que ho està passant malament. Quan el teu fill està a punt de caure, o quan hi ha un gos abandonat, o quan hi ha una persona que demana al carrer, que tens aquesta sensació que has de fer alguna cosa per ajudar-la, oi? Doncs sí, i el que passa és que per ser compassius hem de ser valents, perquè hem de tenir la capacitat de connectar amb el patiment de l'altre, i ho fem connectant amb situacions tristes que hem viscut nosaltres mateixos. Però us animo a que sigueu valents, a que tingueu aquesta valentia. De fet, no podem esperar que el món canviï i millori ràpidament, ni en una dècada ni en 100 anys. Tampoc no passa res, no hem d'esperar que els altres canviïn, ho podem fer nosaltres, és a dir, des d'avui vosaltres podeu començar a ser una mica més compassius. No cal marxar a l'altra punta del món, a Papua Nova Guinea, els canvis es poden fer des d'aquí, es poden fer a Arenys de Munt, cal aquesta generositat i empatia. I jo és el que els intento dir al Martí, a la Júlia, als meus nebots, que han de ser generosos, etc. I de vegades sembla difícil, oi? Que sembla que ja no podrem deixar un món que serà millor per als nostres fills. I aleshores jo els dic, però almenys deixarem uns fills que seran millors per al nostre món. Potser ells tindran una segona oportunitat. I ja vaig acabant. Continuo viatjant a Papua Nova Guinea, on hi tinc l'altra meitat del meu cor. Aleshores, sempre quan torno a l'avió aterra per via de mar i travessa el Maresme. I quan veig els turons del Maresme, que són baixets i verds, penso en la pel·li de Tolkien, El Senyor dels Anells. I aleshores recordo quan en Frodo Bolsón tornava a la comarca després d'haver viscut moltes aventures. I deia de la comarca el mateix que jo penso d'Arenys de Munt, que és una terra petita, però bonica, fructuosa, estimada per nosaltres, pels seus habitants, que té una economia que és pràcticament autosuficient, és a dir, que nosaltres podem viure amb allò que produïm, amb el nostre coneixement, no necessitem massa més, i sobretot que vivim en una regió on hi regna la pau, no? És un territori pacífic, mentre allà lluny altres semblen haver embogit i es barallin per coses. Quan soc fora i em pregunten d'on soc, em sento orgullós de dir que soc d'Arenys de Munt. Quan em sento nostàlgic, em reconforta pensar que el dia que tornaré a Sobirans.
I sempre, sempre penso en la sort que he tingut d'haver nascut en aquest poble. Visca la Festa Major, visca Sant Martí, visca Arenys de Munt i visca Catalunya!